A caixa o faixa, l'hoquei Olot ve sensible a disputa diumenge el partit més determinant de la temporada, el que ha de definir si lluita per la Lliga o ha de patir per evitar el descens. Diumenge, a partir de les 4 de la tarda, s'enfronta al Ripollet en la tornada de l'eliminatòria de repesca al pavelló d'Esports d'Olot, i els de Miqui Ràfols necessiten la victòria per certificar la permanència i somiar amb el títol. Però els vallesans arriben amb l'energia renovada. El canvi d'entrenador ha provocat que la plantilla jugui amb més intensitat. El partit d'anada va acabar 2-2 i el Ripollet ja va mostrar els seus perills. Ens van guanyant les boles dividides i per força i per intensitat es van emportar algunes accions que els van beneficiar, i per tant en aquest aspecte haurem de controlar-ho. Després també és un equip que li agrada molt córrer, li agrada sortir al contraatac si pot, té jugadors que patinen molt bé, que són ràpids, que físicament estan bé, i crec que això, no, la seva intensitat, el seu físic i la seva velocitat són els punts forts. Diumenge l'Olot espera sortir a pista menys imprecís que en el partit d'anada i voldria que l'acompanyés tota l'afició per tal d'aconseguir l'objectiu principal de la temporada. És el partit més important, espero que tota la gent que forma part del club, els nens, les famílies vinguin, i llavors gent que també ens va vinguent a veure, i també és un partit molt important perquè gent que no hagi vist, doncs que no ens hagi vist encara jugar o que tingui ganes de poder veure un partit de hoquei, doncs vingui. Per tal de caldejar l'ambient, el club ha organitzat pel mateix dia activitats al pavelló municipal d'esports. 2 hores i mitja abans hi haurà una arrossada popular perquè els garrotxins acompanyin l'equip durant tota la jornada.